Benvinguda, benvingut al Sí Cafè d'avui. Eines per gestionar l'impacte emocional del coronavirus, una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i del Consell Comarcal del Solsonès. Avui parlem de la respiració com a eina, perquè hi ha tota una col·lecció d'estudis que afirmen, que han comprovat, que han demostrat que la respiració en profunditat calma, no només relaxa el nostre cos, sinó que a més calma la nostra ment i ens permet relacionar-nos amb molta més tendresa, amb molta més amor amb el voltant, però també ens permet pensar amb molta més claretat. Així que us demano que ara mateix, que esteu escoltant, que esteu veient aquest vídeo, feu una respiració profunda. Ompliu el vostre estómac, si voleu, podeu posar les mans juntes al vostre estómac i en respirar que s'ompli de manera que se separin lleugerament els dits i al treure l'aire que s'ajuntin una mica. Us demano que ho feu 2 o 3 vegades. I comprovareu com quan respireu abdominalment, quan respireu fons, el cos es relaxa, però la ment es centra. Així doncs, haureu descobert que la respiració és una eina senzilla, pràctica i útil per relaxar el cos, però també per centrar la ment. I aquí us vull plantejar un repte. El repte d'aquest Sí Cafè d'avui és que al telèfon mòbil marqueu 7 alarmes i quan sonin pareu un instant i respireu profundament 3 minuts. Veureu que en acabar aquests 3 minuts l'estat de concentració i de relaxament és extraordinari. Al llarg del dia ho haureu fet 7 vegades, 21 minuts. Veureu que el canvi és profund. I segon repte del dia. Us animo a que compartiu aquesta tècnica de respiració amb les persones que compartiu el vostre retir, el vostre confinament i amb les persones que estimeu. La respiració és una eina extraordinària. Feu-la servir.